aquestes jornades presentarem la disminució d'embarassos adolescents dintre de tot el que hem fet a nivell comunitari en aquella zona. S'ha treballat amb xarxa, hem fet xerrades a instituts, hem fet xerrades a centres educatius juvenils, ha col·laborat el farmacèutic del barri, han col·laborat els educadors socials de serveis socials, és a dir, que hem fet una xarxa, ens hem posat tots en contacte i tots doncs, anàvem en la mateixa direcció, doncs, fer aquesta prevenció. Que s'ha notat que en l'any 2015 la taxa d'embarassos adolescents ha disminuït. La forma de disminuir, doncs, conscienciant a la població, conscienciant a tots els professionals que treballem amb aquestes nanes. D'aquí també va sortir que, com que teníem tantes nanes joves, adolescents ateses, de fer algun grup de preparació maternal més específic per a elles. Són grups on es troben nanes fins als 21 anys, poden venir soles, poden venir acompanyades. L'únic que demanem és que no vinguin ni les mares ni les iaies.